La Fira de Música és, com dèiem, una oportunitat d'or pels grups locals per donar-se a conèixer. Alguns grups que hem pogut anar seguint en el Sant Corneli Music d'aquest any també van actuar al centre del poble. Bella Suïcida, Rami, Nada Sweet, Eufòria o Pas de Zebra són alguns dels grups que es van poder veure a la fira. Alguns d'ells porten molts anys dedicats a la música, traient treballs nous i subsistint en un món, el de la música, cada cop més ampli i més precari. D'altres, però, són grups joves formats per estudiants d'institut que somien en poder combinar els estudis amb la música. Aquest és el cas de Pas de Zebra. La idea sorgeix a l'Escola de Música, on es forma un petit grup amb els alumnes. I, bueno, mica en mica anem fent les nostres cançonetes i vam anar sortint de l'Escola de Música. I, bueno, va sortir el grup d'allà. Ja vam participar l'any passat i el que ens ha agradat sobretot aquest any és que han canviat una mica la forma de fer la fira aquesta. L'any passat es feia una mena de concurs en quant a grups musicals, aquest any a part també es fa referent a l'estand de cada grup i tindrem l'oportunitat, com ens han dit abans, de gravar el concert que del grup guanyador de l'estand faci allà a la plaça central. Des de pop rock a heavy, passant per ritmes més tranquils. És el ventall de gèneres que dominen els grups de Cardedeu. Els carrers del centre dedicats completament a la música. Moments perquè els grups s'escoltin uns als altres, per fer contactes i perquè el públic de Cardedeu prengui consciència que la música no només es fa en les grans discogràfiques ni en els grans concerts, ni tampoc la fan els artistes més reconeguts, sinó que la qualitat musical és possible en un poble com Cardedeu.